Des del Casino Popular de Cardedeu s'ha muntat un seguit de xerrades sobre sobirania econòmica i política, sobre models urbans, democràcia directa, crisi energètica, ecologisme i autogestió. La idea és acostar tota aquesta informació, no sempre assequible, al màxim de gent. Aprofitar un cicle de xerrades, que és una cosa que un format d'activitat que li podria interessar a molta gent, que és una eina també per acostar la gent del poble i per crear una mica de consciència amb tot el que està passant avui en dia i per sumar una mica d'esforços entre tots perquè projectes com el del casino i projectes cap a un altre tipus de sistema en el que nosaltres creiem doncs que puguin tirar endavant. El cicle consta de 5 conferències i s'ha encetat aquest cap de setmana parlant de per què cal recuperar la sobirania econòmica i política. La ponència ha anat a càrrec d'en Víctor López d'Endavant i ens ha explicat com la falta de sobirania econòmica i, per tant, la nul·la capacitat de decisió sobre l'organització del que es produeix, de qui, de com i quan, ens ha portat a com estem ara. Parlem realment de sobirania. Jo com decideixo on hi ha una parada de tren, on com s'inverteix en carreteres o en... I ens ha proposat vies per recuperar espais de decisió i acció com a sortir de la crisi. Hi haurà més conferències els propers 5 i 26 de maig i 6 i 28 de juny. No serveix només, no serveix l'estat espanyol.